Una roda de premsa que des del blog tant d'Oliva com de Gandia i un poc fer-nos ressò del blog de tota la comarca de la Segona Digna no ens haguera agradat realitzar i ara entendreu per què. Perquè una vegada més estem ací per a denunciar l'oblit, i és així de clar, els incompliments que en aquest cas els pressupostos generals de l'Estat per a 2011 van a suposar respecte a diferents projectes compromesos i promesos per aquesta administració per al conjunt de ciutadans de la nostra comarca i que afecten a tots i cadascun dels municipis de la comarca. Jo vaig a centrar-me avui en dos temes que són molt socorrits, però és que són dos temes capitals per al sud de la comarca en quant a infraestructures. Estem ja farts de fer aquestes rodes de premsa, però així és, que com sabeu és la variant sud de la Safor i la connexió ferroviària entre Gandia, Oliva i Dénia i les diferents poblacions que travessa. La notícia, per desgràcia, és que els pressupostos generals de 2011 no van a solventar i no van a fer possible ni tan sols l'inici d'aquestes dues infraestructures. Si teniu el dossier que vos han passat, ho podeu comprovar. Nacional 332, variant sud de la Safor, coste total algo més de 3 milions d'euros, segons es indiquen així. Suposo que no serà per a fer la variant, suposo que serà per temes de projectes. I de més, dels quals tenim 134.000 euros consignats al projecte de pressupostos de 2011. Com entendreu, en aquests 134.000 euros, potser se paga, arriba per al projecte, no sé si arribarà per al projecte, com a molt. És a dir, en 2011 no van a iniciar-se ni tan sols la licitació de les obres de la variant sud de la Safor. Unes obres que, si recordeu, en 2008, en febrer de 2008, casualment, uns dies abans o unes setmanes abans de les eleccions generals, casualment, perquè no volen ser mal pensats, el delegat del govern va estar a Oliva, amb diferents alcaldes i portaveus afectats del sud de la comarca, i allí se van comprometre, i vos demano que feu un exercici de repassar les vostres mateixes cròniques, dels vostres mitjans de comunicació, per veure que no m'estic inventant res, fins i tot aquells que tingueu tants de veu o imatges ho podreu comprovar fàcilment, com se'ns assegurava que en un any tindríem declaració d'impacte ambiental i projecte tot alhora per accelerar els tràmits i que probablement en 2012-2013 era l'escenari amb el qual estàvem treballant per a que l'obra estiguera acabada. Això no ho dic jo, això ho va dir una figura com és el delegat del govern, que no és qualsevol càrrec. Això va estar ratificat immediatament per tot el seguit d'alcaldes socialistes que evidentment no podien dir una altra cosa, i el que vos demano és que no es quedeu només en les declaracions aquestes que solen dir, és a dir, jo dic que l'obra està retrasada, ara arriba l'alcalde de Gandia o l'alcalde d'Oliva i diu que no, que l'obra continua endavant i va complint els terminis. No, mireu les declaracions, vos ho demano per favor, i vegeu què se va dir aleshores en 2008 i veureu com, evidentment, estem davant d'un incompliment, un mes de tants envers els habitants, els ciutadans d'esta comarca, que pareix que siguem una comarca ja no de segona, sinó de tercera. N'hi ha hagut 15 anys de bonança econòmica i no ens ha tocat. Ara han vingut les rebaixes, la crisi econòmica, i se'ns demana paciència. Doncs bé, la paciència ja fa temps que se'ns ha esgotat, com a mínim als regidors i a les regidores del bloc i a tota la gent que representem, i una vegada més estem ací per a denunciar que els pressupostos generals de 2011 suposen un nou incompliment, en aquest cas per a la variant sud de la Safor, quan s'havia promès. Jo puc avançar-vos ja el que passarà i probablement m'equivoqui de poquet. És a dir, sabeu que en 2011 hi ha eleccions municipals i autonòmiques, el maig de 2011, i ben probablement, si no uns mesos, unes setmanes abans d'aquestes eleccions, ben probablement se'ns presentarà el projecte de la variant. S'anunciarà a bombo i platillo i se'ns tornaran a donar unes dates de la seva execució. Si no se fa per a 2011, se farà per a 2012.
però coincidirà sempre en un període electoral, de manera que estem sempre en un anunci cíclic, en un bucle, podríem dir, i això és el que passarà i m'equivocaré de ben poquet. De moment, els pressupostos de 2011 no van a iniciar, no van a permetre iniciar aquesta infraestructura que en 2012, segons el delegat, havia d'estar acabada, o en 2013 com a molt. Què passa amb el tren, amb l'esperada connexió ferroviària entre Gandia i Oliva i Dénia, si un revisa les inversions en ferrocarrils? Doncs exactament el mateix. És a dir, ja sabeu, se va firmar un protocol que se va anunciar a Bons Latillos del Palau de la Generalitat i 2 setmanes després se va dir que no hi havia diners per a 2 setmanes després, no estem parlant de 2 setmanes després, se va dir que no hi havia diners i que totes aquelles obres que no estigueren ja iniciades o en execució patirien, segons el ministre de Foment, i la credibilitat o l'escassa credibilitat que té per a nosaltres, se va dir que totes aquelles obres que no estigueren iniciades i executades tindrien un retras en la seva iniciació de 5 anys. I en això sí que va dir la veritat, perquè en el pressupost de 2011 tampoc reflexa ni tan sols que n'hi hagi visos d'iniciar aquesta infraestructura tan beneficiosa per als habitants de les comarques tan dinàmiques com la Safor i la Garriga. I això és el que volem denunciar, és a dir, pressupostos generals de 2011, 2 infraestructures tan importants per a tota la comarca de la Safor, en concret per al sud de la comarca de la Safor, per a 2 comarques, no van a possibilitar l'execució d'aquestes obres. Per tant, estem davant d'un incompliment. No només d'aquestes obres, ara el meu company Josep Miquel també pot explicar algunes que afecten a Gandia, i per tant, això és el que hem vingut a dir. Si fa falta, el mes que ve ho tornarem a dir, i d'ací 2 mesos també, i no ens cansarem de repetir i de denunciar els incompliments continuats als quals estem sotmesos els ciutadans d'esta comarca.